Hola, bon dia. Estem aquí pujant al telecabina fins al llac de Tristeina. Estic cagada de miedo. Això està molt alt, socorro! Hola, bon dia. Estem aquí a les pistes d'Arcalís, en Ordino, i anem a pujar al llac de Tristeina. Hem agafat, com heu pogut veure, el telefèric i ara anem a pujar fins a dalt. Així és que, apa, anem-hi perquè està a petar de gent i hi haurà cua per fer fotos. Vinga, va, anem-hi! I res, el camí bastant fàcil, bueno, molt fàcil, va. I res, la veritat és que molt bé. Estem anant a l'estany petit i ara anem al mitjà. Així és que vinga, anem, que ens queda un tiquet. Apa, apa. L'excursió, la veritat és que és molt xula. Hem vist els tres llacs, el petit, el mitjà i el gran, espectacular. La ruta és molt xula, hem fet la ruta del circ per llac i una passada. Així és que res, anem a descansar una miqueta i a tornar a agafar el telecadira per baixar fins al cotxe. Apa, fins al proper Simo Ruta!